A hores d'ara ja s'han instal·lat, per tant, els primers generadors per donar energia en els punts d'abastiment d'aigua, en els geriàtrics i en d'altres serveis públics. Això sí, però la llum tardarà a arribar a les cases. Milers de menorquins intentaven avui de matí organitzar-se per les hores que encara queden per endavant sense electricitat. Anem en directe, Mercè Pérez. Quina és la situació a hores d'ara? Bon dia. Les llars menorquines continuen sense electricitat. 33.000 abonats continuen sense llum a les seves llars. Les comunicacions continuen sent molt complexes. S'estan instal·lant generadors als municipis per donar servei de manera provisional als edificis per ordre de prioritat, com podrien ser centres sanitaris, geriàtrics, ajuntaments o xarxes d'aigua i de clavegueram. Tot això complica molt la feina, la vida diària de la gent, ja que el servei podria trigar 48 hores a restablir-se de manera definitiva. Aquest matí, 3/4 parts de Menorca continuen sense llum. En aquests moments encara hi ha 33.000 abonats que es troben a les fosques. Molts no han pogut dutxar-se i els que ho han fet ha estat amb aigua freda. Es troben totalment incomunicats, sense internet i molts sense cobertura. Les escoles han obert, tot i que els alumnes han hagut de fer classes a les fosques. Hi ha hagut retencions d'una hora a Ciutadella per poder arribar a la benzinera i omplir el dipòsit del cotxe. Sense llum a les fosques total, ni llum, ni telèfon, res, zero patatero, ni wifi, res. Hi ha un generador, benzina i almenys tenim llum a casa. Lo que hay. Més de 500 persones han passat per l'única estació de servei que hi ha oberta en tota la ciutat i que disposa de llum per poder donar servici als clients. Más de 500 persones, seguro, desde las 7 de la mañana. Sí, sí, a tope, increíble, como si la regaláramos. Moltes botigues tancades, d'altres obertes, però això sí, totes a les fosques. S'han esgotat les piles, les llanternes, les cuinetes de gas i hi ha cues de gent esperant material que arribi de Mahó, perquè a Ciutadella ja no hi queda absolutament res. Vostè mateix ho pot veure aquí, gent se posa nerviosa, han venut les llanternes nostres, i els d'emergència ja s'han agotat, ja no tenen llum, i clar, la gent està nerviosa. Per això han estat molts els que han hagut de desplaçar-se fins a Mahó per comprar-ne. Ha estat obrir la botiga i en mitja hora han venut els 7 o 8 generadors que tenien en diferents potències i ara pues, el que és tot de gas de butano d'aquest, fogonets, llums i tot això, pues, tot s'està agotant. També moltes botigues, apotecàries, supermercats i forns no han obert perquè no els és rendible. Exacte, han vingut a recomanar gènere de congelat, nevera i tot el que es fa malbé de productes perecederos, és l'únic que podem deixar. I cap a guardar, cap a càmeres més grosses, altres super més grosses tenim. I amb els generadors i el congelador intentarem com us doni abast per tot el súper i guardar gènere fins que tornis a llum i puguem començar a fer feina amb un pot de normalitat on que sigui. Perquè ordenadors, no hi ha electricitat, no hi ha targeta de crèdit, no podem, ni amb efectiu inclús perquè l'ordenador no funciona i no podem fer res, exactament res. Totes les companyies elèctriques demanen seny en aquells veïns, en aquells abonats que tornen a tenir llum i electricitat, perquè recordem que tornen a tenir llum i electricitat de manera provisional, és a dir, que les companyies elèctriques demanen no fer-ne un dispendi. Gràcies, Mercè. Aquesta és la...